Benvingudes a aquesta xerrada de Dones i Ciència. Soc Betsabe Requena, de la Fundació Institut d'Estudis Polítics. En primer lloc vaig explicar-vos un poquet el funcionament de la sessió. Com veureu, tots teniu els micros apagats i qualsevol pregunta que vulgueu fer la podeu fer a través del xat. La sessió serà gravada per a que després estigui disponible a través de YouTube. Bé, des de la Fundació, des del començament de l'any, hem organitzat diversos actes. El primer va ser sobre l'amor digne, després parlarem sobre la LOMLOE, l'últim que farem va ser sobre les immatriculacions i avui Dones i Ciència, com he indicat al principi. Creiem que és important per a la lluita per la igualtat i només a través de la igualtat real es pot aplegar a la llibertat. Per acompanyar-nos en aquesta tasca, avui per a parlar ens acompanyen Lara Mañes i Font, que és llicenciada en Farmàcia per la Universitat de València i doctora en Biologia Molecular per Salamanca. És docent i investigadora a la Universitat de València en l'àrea de nutrició i bromatologia, on investiga sobre contaminants alimentaris. En l'àmbit de la política científica, ha participat activament en la Federació de Joves Investigadors i actualment presideix el Comitè d'Empresa de la Universitat de València. Bon dia, Lara. També s'acompanya Idoia Arreaza Aguilera, que és graduada en Ciències Polítiques i doctorant per la Universitat de València, on treballa sobre la dreta radical populista. És membre de la comarca científica i coordina la secció del CIS valencià. Bon dia, Idoia. I finalment s'acompanya Paula Otero Hermida, es va doctorar en Ciències Polítiques a Santiago de Compostela, és docent i investigadora postdoc en la Universitat de València, on desenvolupa projectes d'innovació responsable i igualtat de gènere. Va ser membre del grup de treball en innovació de l'Observatori Espanyol de la Dona i la Ciència de 2020. Actualment, el seu treball se centra en polítiques de responsabilitat i igualtat en ciència i innovació, des d'una perspectiva territorial multinivell i la presa de decisions participativa. Bon dia, Paula. I ja, sense més, vas a cedir la paraula a Lara Mañes. Moltíssimes gràcies a les tres i comencem. Gràcies. Bon dia a totes i tots per connectar-vos en un dia com avui. Aprofito per a saludar a les companyes, a Paula i a Idoia, i també a totes les organitzadores i organitzadors de l'event, Betsabe, però també Jorge, i les persones que han estat darrere organitzant aquesta xerrada que portem 2 mesos, més o menys, per trobar la data i organitzar els temes de les ponents. Espero que siga d'utilitat i que vos genere preguntes perquè és un món que és prou desconegut si no estàs dins. Per què? Perquè sembla que en l'àmbit educatiu ja hem arribat a la igualtat. Moltes voltes se'ns diu però si ja esteu de professores, ja esteu de directores, presidentes d'associacions científiques, la igualtat ja ha arribat a aquest món acadèmic científic, per almenys a Espanya. És veritat que no a tots els països, això la gent ho reconeix, però a Espanya sembla que ho tenim prou avançat. I a mi m'agradaria que ens llevàrem del cap aquesta idea perquè és una idea prefabricada i vull començar comentant un article de Marina Subirats que vaig descobrir l'any passat. És un article que va escriure el 2012 i és la gran pregunta, no? Si ja s'ha arribat a aquesta igualtat en l'àmbit educatiu, ja està tot fet, ara ja està, ara ja depèn de nosaltres, no? Ens han donat les ferramentes, tenim accés, les dones, ja no és com fa un segle. Per posar l'exemple pot ser més conegut, però de la qual jo soc una grandíssima admiradora, Marie Curie, que va patir tots els tipus d'obstacles que ens puguem imaginar en una dona per accedir al món de l'educació superior, sobretot. I gràcies a ser una persona excel·lent com era, va poder arribar fins als nivells més alts. Però ara mateix no estem en aquest cas, això és cert. Ara mateix podem accedir. Què passa?
que el món acadèmic, igual que tota la societat, està imbuïda d'un androcentrisme que encara no ens hem tret de la pell com a societat. I això és el que es reflecteix en el dia a dia, en les decisions més rutinàries, en l'àmbit de l'educació superior. I és ahí on ens trobem tota la problemàtica que aquesta senyora Marina Subirats ens comenta i com aquesta interiorització del paper secundari de les dones fa que encara no hàgim arribat a aquesta igualtat. La interiorització no la tenim nosaltres, la té tota la societat. De fet, gràcies al nostre esforç, a l'esforç de diferents generacions, ara mateixa la nostra, que estem al peu del canó, tots els dies, a les universitats, als centres de recerca, estem intentant forçar la desaparició d'aquesta mentalitat de paper secundari. Encara estem en aquest punt que comentava Simone de Beauvoir del sexe dèbil. Malauradament, passen les dècades i encara ens trobem en un punt en el que no acaba la societat de fer el clic, de dir sí, així estan les dones i ja han demostrat tot el que tenien que demostrar. És que això ja ho va fer la generació anterior. Nosaltres no hem de fer res excel·lent, ja s'ha fet. Nosaltres el que volem ja és que s'assumisca la igualtat. No? És el que estem intentant en molts àmbits de la societat. I en el que avui ens ocupa, parlant d'aquests centres de recerca i de les universitats, perquè en Espanya és en aquests dos llocs on es realitza la investigació. La investigació, majoritàriament en els centres de recerca, depèn del Consell Superior d'Investigacions Científiques, del CSIC. Hi ha altres entitats, però majoritàriament depenen del CSIC, i després estan les universitats, les públiques. Vaig a parlar de les universitats públiques perquè a les privades, exceptuant 2 o 3, en tota Espanya no hi ha recerca. No és ahí on es posen els diners, anem a dir. Als centres de recerca tenim 3 esglaons en la carrera científica, que ja en són. Cada esglaó penseu que són mèrits que s'han d'aportar, que s'han d'acreditar, i és una oposició que s'ha de guanyar. Cada esglaó que vas passant. En canvi, en la universitat en són 4. 3 són difícils, 4 són més difícils. I no tots els esglaons tenen aquesta posició fixa. El primer esglaó de la universitat no és una posició fixa, per tant, a 5 anys, si no guanyes la següent plaça, no guanyes la promoció, que diem, te'n pots anar a la carrera, perfectament. I en els anys de la crisi això ho hem vist. En els anys, sobretot, de 2010 fins ara. Pareix que ara està canviant un poc, però sempre estem rossant la precarietat. És aquest finançament, infrafinançament que tenim en les universitats i en els centres de recerca que fa que sempre estiguem al límit de la precarietat i, sobretot, els primers esglaons de la carrera científica són absolutament precaris, per a dones i per a homes. En això tenim moltíssima igualtat. Som molt precaris, però sempre amb els obstacles que trobem les dones per accedir a cadascuna d'aquestes posicions. Per arribar hem de trencar molts sostres de vidre. Aquesta paraula ja fa des del 1978 que Marilyn Loden la va comentar en una xerrada, que estem parlant del sostre de vidre. Sostre de vidre al món científic hi ha qualsevol àmbit professional on les dones trobem coses que no estan escrites a cap lloc, trobem maneres de tractar-nos, maneres d'actuar amb nosaltres, que són molt sutils o no tan sutils, en alguns casos, depèn del masclisme regnant a l'àmbit del qual estiguem parlant, però que no ens deixen acabar d'accedir o ens impedeixen moltíssim
anar accedint als llocs més alts en les organitzacions i en aquest cas en les científiques. Els hem d'anar trencant i per això, a principis dels anys 2000, va començar a invertir-se temps i diners en crear comissions a tota Europa per veure on estaven aquests punts que estaven afectant a les dones i estaven creant aquests sostres de vidre. Es creen comissions a tots els àmbits i les persones que estàveu a l'àmbit sindical estic segura que recordeu aquella època en la que apareixien bolets, eixien comissions d'igualtat a tots els llocs i pareixia que amb això ja anàvem a solucionar el problema, no? Perquè s'anaven a detectar profundament on estaven els problemes i s'anava a intentar posar una solució el millor possible per a poder trencar aquests sostres, finalment. 20 anys després no ho hem aconseguit. Sabem perfectament on estan els problemes, estan els diagnòstics molt ben realitzats, però, com comentava abans, aquest ambient masclista de la nostra societat perdura i, per tant, continua sent difícil l'accés de les dones als llocs de poder i no tant de poder. Senzillament, cada esglaó costa. Parlant d'una comissió en concret, la comissió del CSIC, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, es va posar en marxa en 2002 i és una comissió, ara amb una trajectòria ja de rellevància, que ha anat emetent informes anuals per situar aquestes problemàtiques al món de la investigació en Espanya en concret. I sí que vull apuntar que l'any passat, a novembre del 2020, a aquesta comissió se li va donar el Premi de Science Europe per la seva tasca. Per la seva tasca en la lluita per la igualtat. Això vol dir que encara cal bregar molt perquè no l'hem aconseguida. Encara hem de lluitar per aquesta igualtat. I un dels punts de l'últim informe d'aquesta comissió ha sigut posar el focus en la manca d'investigadores joves. I crec que és important assenyalar-ho perquè posa de rellevància el problema que tenim d'atur, de falta de treball per a la joventut en general en Espanya, que sabem que és un gravíssim problema, però que si comencem a mirar exactament en àmbits concrets com en aquest de la investigació, comencem a veure que la joventut en general està afectada, però les dones joves investigadores ho estan encara més, perquè els costa accedir ja començant en la carrera científica. Si els costa entrar, imagineu el que costa continuar i perdurar, perquè com a mi em van dir quan era joveneta, començava la tesi doctoral, això és una marató, això és una carrera de fons. No és un sprint, no són els 100 metres llisos, al contrari, la carrera investigadora és maratoniana. I per a nosaltres, a més de maratoniana, d'obstacles. Hem d'afegir aquesta paraula. Per a continuar, m'agradaria enllaçar aquest tema amb una convocatòria que està oberta actualment, que es diu de Garantia Juvenil, que suposo que l'haureu fullejada, les que estem així en la xerrada. Jo, a més, la vaig a demanar, per tant, me l'he llegida, rellegida i he completat els documents. I és una manera que ha pensat el govern d'intentar atraure aquest potencial jove al món de la investigació. Però ho ha fet d'una manera tan precària, amb tanta burocràcia i donant un temps prou limitat des del meu punt de vista per a que les persones que podem intentar escriure aquests projectes per a guanyar aquests contractes, per a poder-los oferir a la gent jove, o sigui que estem parlant d'un procés que durarà mesos i ja ara, i segurament fins d'ací 6-8 mesos no comencen aquestes contractacions, amb sort, i que no hi hagi una altra pandèmia mediante, sempre que les coses vagin d'una manera organitzada, la burocràcia se'ns menja.
és increïble que es vulgui solucionar un problema tan gran d'aquest tipus amb aquest tipus de contractes de garantia juvenil que són d'un any per a renovar com a màxim 2 anys. Vosaltres us podeu imaginar el parche que és en una problemàtica estructural tan greu com la que tenim en aquest país, en el món científic i amb tantíssimes dones joves que no poden accedir i que això fomenta la desigualtat. Crec que hem de repensar les polítiques, hem de realment acabar amb aquests parches i intentar, amb un pacte per la ciència i un pacte per la igualtat, per suposat, posar els mitjans per assolir els objectius que volem, perquè amb aquest tipus de polítiques tan puntuals, amb tantíssima burocràcia, la gestió és increïble, no anem a cap lloc. Jo crec que hem de començar a repensar les que potser en un futur estiguem pensant en aquestes polítiques, com hem de solventar els problemes. A més, en gener d'enguany, l'Agència Estatal de la Investigació va treure un pla de 2 anys. No me pareix que un termini tan curt siga bo per a un pla tan ambiciós, però almenys han tret el primer pla d'igualtat de gènere que anirà dels anys 21 al 23 per a activitats de finançament, d'investigació, desenvolupament i innovació. Podem comentar-lo més tard, em sembla poc ambiciós, ambiciós en els objectius, però poc ambiciós després a l'hora de posar mitjans per a dur-ho a terme. Crec que el problema estructural que tenim no se solventa així. Aquests són 2 exemples que no considere que siguin els millors per a poder assolir totes aquestes problemàtiques. I malgrat tots els descobriments científics que les dones han dut a terme, encara es qüestiona la seva valia i per això està l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible número 5 que parla de l'empoderament de dones i xiquetes. Encara estem empoderant-nos, encara estem intentant que s'assumisca la igualtat en la nostra societat i per finalitzar vull posar un exemple concret en les empreses del sector d'aigües, per exemple, enginyeres i tècniques en el món de les aigües tan important, l'aigua potable per a la humanitat en general, només un 19% són dones. Crec que ja acabant en això, podem veure un panorama un poc general de com ens estem introduint en aquest món per a continuar. Un segon, Lara, t'hem perdut uns minuts de l'última teua intervenció. Jo, per lo menos. Perdoneu. Si són els últims minuts, repetisc, no hi ha cap problema. No sabria dir que si un minut, però sí que és de veres que hi ha hagut un tall d'internet o alguna cosa i... El que volia comentar per acabar era un exemple concret del que encara ens falta per arribar a aquesta igualtat en el món laboral científic i és que en el món de les aigües urbanes, de l'aigua potable, dels nuclis urbans, només el 19% són dones contractades com a enginyeres i tècnics en aquestes empreses que es dediquen a un bé essencial com és el de l'aigua potable. I crec que demostra molt bé el que ens queda encara per assolir, per arribar a aquesta igualtat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lara. Idoia, te cedís la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Betsavi. Benvolguts i benvolgudes a totes i moltes gràcies a la Fundació Institut d'Estudis Polítics per comptar amb la comarca científica i en concret per comptar amb mi com a dona i per comptar també en les ciències socials que moltes voltes som també les grans oblidades en aquests fòrums.
jo crec que bueno, Lara ja ha fet una gran explicació molt extensiva i que pot ser extensiva també a les ciències socials, no? En molts àmbits, i la situació que tenim les dones dins d'aquestes. Com digui que les ciències socials són les grans oblidades, no? I les grans oblidades també a l'hora d'estudiar quin és el nostre paper com a dones. Per això crec que aquestes trobades, per poder explicar i reflexionar sobre què passa, com passa i per què passen certes coses, és un motiu de celebració. Com dic, és un repte també que tenim per davant les ciències socials i en concret les científiques socials, no? Dotar-nos de valor i dotar-nos de valor també dins de la nostra branca de coneixement. Vaig a ser també molt pesada durant la intervenció sobre també la invisibilització que patim les dones i que patim les dones científiques socials en molts sentits. Per això crec que concretament estudiar el paper, posició i rellevància que nosaltres tenim dins de les ciències i en concret de les ciències socials és un repte que tenim per davant. En aquest espai m'agradaria contar-vos un poc algunes dades sobre les dones a les ciències socials, però també acabar un poc i deixar un poc d'espai per a reflexionar sobre la investigació, no? En les ciències socials i com les dones tenim un paper com a subjecte d'investigació, però en molts casos som més bé objecte d'investigació amb biaixos bestials, no? Però aquesta part la vaig a deixar un poc per al final perquè m'agradaria primer comentar-vos un poc una radiografia, no? De la situació de les dones a les ciències socials. En l'àmbit acadèmic, purament nostre, en línies generals, veurem, com veurem més endavant, les dones representem més en termes numèrics, perquè moltes voltes és representar més en termes numèrics. En fi, no hi ha menys. Després no hi ha una contraposició realment en el nostre paper, no? I en la nostra rellevància i en la nostra visibilitat. Com dic, tot i que ocupem més espais, moltes voltes en les ciències socials, no ocupem més espais en els càrrecs. I com comentava Lara, jo també faré una reflexió posteriorment, no és tant accedir a la carrera acadèmica, és poder permanèixer en la carrera acadèmica i sobretot quan les dones arribem a una certa edat. I aleshores se conjuga ja, com veurem més endavant, la qüestió de conciliació familiar, el tipus de treball que solem tenir, perquè en el meu cas sí que parle molt de persona, de dona en aquest cas, que es troba fent un doctorat, jo me trobo en el meu primer any, compaginant-ho amb un treball a jornada completa. I en el meu cas, tot i així, se podria dir que soc una privilegiada, perquè tinc un treball a jornada completa. Hi ha dones que no el tenen i, per tant, tampoc poden accedir a doctorat sense beca i pagar el gran cost que suposa si vols realment tenir un paper i una rellevància. La universitat, i en concret parle d'universitats públiques, òbviament, cada cop tenen un major percentatge de dones en ciències socials. I, de fet, les persones que es matriculen per primer cop a la universitat, és a dir, les persones que entren en primer d'un grau de ciències polítiques, progressivament i en percentatge, són més dones que homes. Sí que és cert que es veu en aquestes fases inicials acadèmiques una tendència cap a la feminització de les universitats públiques. Però, com dic, després d'això, a poc se va devaluant i se va perdent pel camí perquè no hi ha xarxes de suport, tant inclús com comentaré posteriorment, nostres, pròpiament de les dones, com tampoc de polítiques públiques. En el cas concret de les ciències socials i jurídiques, aquesta tendència de feminització de la universitat sí que es percep. De fet, cada cop les universitats públiques tenen un major percentatge de dones, però la nostra invisibilització és constant. Vull dir, inclús des de primer de grau solem tindre o solem percebre aquesta invisibilització. De fet, vos contéis una anècdota que just va passar fa 2 o 3 dies. Jo estudio ciències polítiques i sempre, moltes voltes, la gent que ens dediquem a l'àmbit universitari o inclús hem passat per un grau, veiem moltes voltes reconeixem els autors i les autores pel cognom, però no pel nom. I he estat des de 2013 que vaig accedir al grau estudiant dins de comportament electoral una persona que el seu cognom és Anduita i el seu nom era una inicial. I fa uns dies una companya de polítiques em diu: m'acaba d'adonar que Anduita és Eva Anduita, no és Emilio Anduita, no és
un senyor, no? Per què? Perquè moltes voltes la bibliografia que nosaltres estudiem, el 99% són homes i com damunt el nom està desdibuixat, tu aleshores assumisses incondicionalment que darrere d'aquest nom i d'aquest cognom hi ha un home. Però bueno, després tornaré un poc a aquesta reflexió des d'una part un poc menys des de les curiositats que ens passen en el dia a dia i un poc més intentant explicar la rei. Com us comentava abans, les dones accedeixen més a les ciències socials i a més, diguem que el nostre paper i el nostre rendiment es troba un poc per superior per damunt dels homes. De fet, segons dades del Ministeri d'Universitats, la taxa de rendiment de les dones és del 82% front del 72,8% en el cas dels homes en el conjunt, en aquest cas en el conjunt dels estudis universitaris. I en el cas de les ciències socials, les xifres són molt semblants. La taxa de rendiment de les dones és un 82,8% i en el cas dels homes un 72,4%. Però no és això, vull dir, nosaltres tenim una taxa d'abandó també inferior a la dels homes. Nosaltres, el 10,7% de nosaltres abandonen els estudis de grau. Estic parlant únicament ara mateix, diguem, d'esta fase més fàcil, no? D'inserir-te en l'acadèmia, que és el moment en què tens 18-24 anys aproximadament i aleshores encara pots mantindre. En el cas dels homes, la taxa d'abandonament és d'un 24,3%. Respecte de les notes mitjanes, també veiem que la nota mitjana de les dones ja és lleugerament superior a la dels homes. En el nostre cas, la nostra nota mitjana en ciències socials i jurídiques és d'un 7,38. En el cas dels homes és d'un 7,08. És cert que la diferència no és substantiva, però si ho contraposem amb la nostra situació durant els estudis i posteriorment en l'àmbit acadèmic, sí que considere que s'ha de prendre en rellevància. De fet, això no passa únicament de les ciències socials. Veiem que la nota mitjana de les dones en general és superior a la dels homes i que la nostra taxa d'abandonament en els estudis inicials de grau també és inferior. A l'hora de concloure la titulació, nosaltres, i en aquesta xifra entren també les llicenciatures, nosaltres necessitem 3 mesos de mitjana menys que els homes, mentre que nosaltres necessitem uns 4,8 anys per concloure la titulació, els homes necessiten una mitjana de 5,1 anys. Vull dir que tampoc és una diferència substancial, però són dades que a poc van conformant una radiografia de quines són les diferències en la nostra situació. Si anem als estudis de màster, trobem que hi ha més del 50% de les persones titulades són dones. I sobre això podria continuar donant-nos una sèrie innumerable de dades que únicament el que farien seria enfortir aquesta diferència a l'hora d'estudiar. Però a mi m'agradaria anar un poc més en profunditat a l'àmbit acadèmic purament, els àmbits superiors, és a dir, sobretot l'àmbit de doctorat. Jo, en l'àmbit de doctorat, en les ciències socials, ja vos dic que és cert que els estudis que hi ha en aquest àmbit, de quin és el paper, situació i visibilitat de les dones en les ciències socials, encara són molt fluixos i molt curts. Vull dir, costa trobar dades i sobretot dades que estiguin actualitzades i sobretot dades dins de l'estat espanyol i ja si se n'anem al País Valencià, doncs l'oasis és absolut. Jo he vist, sobretot en estudis de doctorat i diguem en aquesta carrera acadèmica posterior al grau i al màster, que hi ha una diferència en gènere, però també hi ha una diferència en termes generacionals. És a dir, les bases que us contaré potser estan marcant un punt d'inflexió, però jo crec que també és una qüestió molt generacional. Per què dic això? Podem dividir l'estudiantat de doctorat en 2 categories generacionalment diferents, de menor de 25 anys fins als 40 i de 40 endavant. En un estudi general, sense diferenciar exhaustivament per branques d'estudi, trobem que en els majors de 40 anys la majoria de les persones que estudien un doctorat són homes, mentre que en els menors de 40 anys la majoria de persones que estudien un doctorat són dones. Hi ha moltes variables que podrien relacionar amb aquestes dades, des de les càrregues familiars i les assignatures pendents en termes de conciliació, perquè estem parlant que la diferència més gran se marca de 40 endavant i de 40 cap a baix, fins a la tipologia de treballs, vull dir, les dones acollint més treballs no remunerats o pèssimament remunerats, treballs amb una temporalitat més alta que en el cas dels homes. Continuem assumint totes les càrregues familiars tant de persones majors
dependents de la nostra família com de persones menors, fills, filles, etc. Tot això fa, òbviament, que les dones tinguin més dificultats en accedir a una doctora, com comentava abans. De fet, en el cas concret de les ciències socials, la taxa d'abandó en estudis doctorals és 12 punts percentuals més alt en dones que en homes. Això ara. Si anem fa 5 i 10 anys, la taxa d'abandó era molt més alta, òbviament. Quasi el 50% de les dones científico-socials abandonen la carrera acadèmica després del primer fill. Ja no torna. Tu diries una persona que no torna. Per què? Perquè ja encadena la criança, encadena buscar una feina per a poder suportar aquesta criança. Una feina que, a més, òbviament, no li permet conciliar tampoc al 100%. I quan pot tornar a recuperar aquesta carrera acadèmica, ens considerem a nosaltres mateixes que és massa tard, no? Tampoc hi ha tres taxes, no? Moltes voltes també, no sols en termes acadèmics i de les dones a les ciències, sinó en general, què passa amb les dones de més de 50 anys? Ja són invisibles, no? Que jo crec que això també, moltes voltes, sobretot, i ho dic jo com a persona jove, considero que també s'ha de tindre en compte, no? Vull dir, la generació, diguem, la variable generacional també és un altre punt conflictiu en les dones, més que en els homes. Una altra dada que m'agradaria compartir amb vosaltres és que el 78% dels càrrecs acadèmics en Espanya més alt els ocupen homes. I la probabilitat anual, sense entrar en edats, en còmput global, d'abandó de la carrera acadèmica, no sols en les ciències socials, en un còmput general, és un 19,5% més alta en dones que en homes. Aquestes dades tenen darrere una sèrie de raons que ja us he donat abans, de la posició social que té la dona en la societat, però també tenen unes altres raons que venen fonamentalment de l'àmbit acadèmic. I això és la contractació o un menor reconeixement i visitat de les dones, majors dificultats per a publicar investigacions i, per suposat, són menys citades que els homes. Nosaltres, vull dir, al final, que també aniré un poc a aquesta reflexió posteriorment i que crec que més enllà que és molt important, vull dir, la potenciació de polítiques públiques que afavorisquen inserir-nos en l'àmbit acadèmic, però crec que des de l'àmbit individual com a dones també tenim molt a fer. En relació amb les persones doctorades, la tendència és molt semblant i podem apuntar, per una banda, podríem apuntar, o deixar un poc en condicional, no? Que s'està revertint la situació, però jo no sé si és més bé un clar reflex de fa 20 anys, no? Sobretot quan veiem que les persones majors de 40 anys, la majoria de persones doctorades són homes. I estem parlant de xifres prou diferents. Si bé en les persones menors de 40 anys, la majoria de doctorades són dones. Aleshores, a mi m'agradaria un poc llançar aquesta reflexió, que pot ser una reflexió que ens fem cadascú i cadascuna individualment, que podem després inclús contraposar en les visions o el que considereu. Aquesta distribució en persones doctorades per edat i per gènere és un clar reflex del que fa 20 anys passava, és a dir, les persones de més de 44 anys que avui en dia acollissin més homes doctorats que dones són un clar reflex de les persones que entraren fa 20 anys a l'àmbit acadèmic o és que s'està capgirant la situació. És una mescla de les dues. Com us dic, en l'àmbit de les ciències socials és un poc complicat definir aquesta qüestió perquè els estudis que precedeixen són prou escassos. I el que fem moltes voltes nosaltres per a poder fer aquesta radiografia és anar-nos a dades que compartís el Ministeri d'Universitats, òbviament, sense cap explicació darrere i sense cap raonament, que aquesta és altra qüestió, no? En quant al professorat universitari en l'àmbit de les ciències socials, en torn a un 46% de les persones docents en totes les escales són dones. Però si anem a docents, funcionaris, no representem pràcticament ni el 30%. És a dir, el nostre espai com a docents universitaris està en els primers punts de l'àmbit universitari, però conforme anem pujant en escala, nosaltres s'anem diluint i aleshores pren rellevància el nombre d'homes. En el personal docent investigador passa una tendència semblant. El major percentatge són dones en franges d'edat inferior als 40-45 anys. Si bé a partir dels 40 o 49 anys endavant hi ha una major representació d'homes. En el cas de les persones de més de 60 anys en l'àmbit acadèmic, el 70,5% són homes. Vull dir, la xifra és bestial. La major concentració de professor docent universitari s'observa en la branca de ciències socials. Vull dir, les ciències socials acollim un gran nombre de personal docent investigador.
però sols el 45% aproximadament del PDI són dones. Què podem dir? Bueno, no està tan mal la dada, no? Si la comparem en altres, és cert. Però pot ser una dada únicament estacional, vull dir, d'un moment concret, i que aquesta tendència no continua estable en el temps. Les científiques socials, i reprenc un poc la reflexió inicial que feia, patim, per tant, una doble invisibilització, que podria ser una triple i una infinita invisibilització si anem sumant variables, no? Però jo vull així un poc com a persona amb potestat, d'alguna forma, de parlar des de les ciències socials, m'agradaria un poc remarcar aquesta doble invisibilització, com a dones i com a científiques socials. Les ciències socials és cert que també estem començant a reivindicar el nostre espai i a reivindicar la importància dels nostres estudis i a reivindicar inclús la importància dels nostres estudis units a altres estudis d'altres branques. Vull dir, de fet, l'àmbit de la ciència política ara s'està tendint cap a l'estudi de la neuropolítica, no? Que necessites també de les ciències exactes, per dir-ho, per a poder arribar a aquest àmbit d'estudi. De fet, aquesta manca d'importància que s'associa a les ciències socials també es percep en la declaració de l'11 de febrer com a Dia Internacional de les Dones i les Etiquetes en la Ciència per part de l'ONU. És una data que únicament al·ludeix a la inserció de les dones exactes. La resta, nosaltres, les ciències socials, com a tal, no formem part. És cert que des de diferents espais s'està incloent a les ciències socials, però de partida no estic. Des de l'Acadèmia de les Ciències Socials, algunes investigadores apunten que la causa d'aquesta exclusió de les ciències socials resideix també en el sistema androcèntric i patriarcal, òbviament. Nosaltres, com a ciències socials, no formem part d'un coneixement significatiu en molts espais. Per això cal celebrar, com deia al principi, aquest espai de trobada dels àmbits d'estudi principal, on podem nosaltres contraposar les visions, la situació que tenim cadascuna de les dones en cadascuna de les àrees del coneixement i adonar-nos que l'arrel de les dades, que totes així exposem, i d'aquesta invisibilització, d'aquest oblit, d'aquesta forma de no tindre'ns en compte, prové de la mateixa, la presa de les característiques de l'home com a universals de l'espècie, relegant-nos en molts casos a les dones a un segon pla. Des de les ciències socials hem de lluitar i reivindicar el paper encertat de la nostra branca de coneixement per estudiar les interaccions humanes i les cultures. Tot això ens permetrà comprendre que les normativitats tradicionals estan ahí, no? I serveixen un poc com a tallafocs per a poder expandir-nos també en els nostres espais. I que les cultures que ens permeten comprendre les normativitats tradicionals i al temps també entendre el perquè d'aquesta desigualtat. Al ser de totes les branques, vull dir, jo estic parlant de les ciències socials, però és evident que el problema el tenim en tots els espais i no sols en l'àmbit acadèmic, en general. Amb aquesta reivindicació que jo faig així i que considero també interessant, podrem expandir les ciències socials des de noves perspectives. I amb això trobar espais comuns amb la resta de branques de coneixement que jo crec que és fonamental per a poder continuar avançant. Fer estudis des de noves perspectives i trobar espais. Descobrir el perquè d'aquestes carències o per què el sistema té aquestes carències i poder superar-les. De fet, no fa molt llegia un estudi que explicava que si ensenyàrem als xiquets i a les xiquetes en concret, o ens ensenyàrem, millor dir, perquè tot el món passa un poc per aquesta fase inicial de la vida, ens ensenyaren un poc altra perspectiva des de les ciències socials, podríem entendre millor quina és la nostra posició i situació en termes de gènere en la societat. I, per tant, començar a resoldre aquest problema des de les etapes inicials de la vida. Perquè després passarà, però aniràs creixent i trobaràs aquests biaixos de gènere en tots els àmbits. Trobaràs, efectivament, com deia Lara, aquest sostre de vida, que està present en tots els espais i en molts casos més enllà de l'espai professional. A hores d'ara, com deia abans, l'autoritat de coneixement de les ciències socials la representen els homes, pràcticament, al 100%. Vull dir, les bibliografies de qualsevol àmbit d'estudi, el 90% m'atreviria a dir el conformen homes de les ciències socials. I tot i que el nombre de dones que estudiem, que ens formem, ens graduem i participem en l'acadèmia, tot i que el nostre resultat acadèmic siga en molts termes més positiu que el d'ells, no existim quan anem superant escales. En molts casos, a més, el que investiguem nosaltres no són aportacions pròpies, plenament. Més bé són aportacions que segueixen els seus postulats masculins, amb escales de mida i configuració de tècniques adaptades a la posició social dels homes en la societat.
En aquests passos, quan agafem, diguem, la seva posició social en la societat, oblidem les diferents realitats en totes les àrees sense marginat, invisibilitzat i devaluat el nostre treball acadèmic. És per aquesta raó que cal fer èmfasi en el paper de les dones en la ciència, situar la nostra proposició i trobar els canals oportuns perquè nosaltres puguem ocupar també un espai d'autoritat. Poden ser espais d'autoritat compartits. Sobretot, i jo crec que així un poc des de l'arrel, tinguem una posició d'autoritat a l'hora de definir els postulats que marquen les ciències socials. Jo crec que una de les solucions fonamentalment passa, i vaig a parlar un poc més des de l'àmbit individual i col·lectiu de les dones en les ciències socials, passa per qüestionar-nos i qüestionar-se conjuntament el nostre paper i també en quins models estem interpretant la societat, perquè solen ser primordialment androcèntrics. Reformular aquests models és una tasca pendent, però l'objectiu de generar, i vull remarcar, un coneixement feminista, no femení, que és el que moltes voltes està passant des de moltes àrees. El que investiguem les dones, més enllà de què i com s'investiga, generalment en les ciències socials, està marcat també per la posició que ocupem també cadascú en l'àmbit i per extensió de la societat. De fet, un és reflexe de l'altre. I m'agradaria, per no estendre molt més la meva intervenció, m'agradaria un poc comentar-vos també aquesta posició, aquesta reflexió que vos comentava un poc al principi. Les dones com a subjecte i objecte d'investigació. Perquè la dimensió en què les dones som objecte d'investigació, és a dir, el que s'investiga, és encara superior a la dimensió en què les dones som subjectes d'investigació, és a dir, les que investiguen. I, de fet, trobem encara un alt percentatge d'investigacions en què els homes són subjecte d'investigació i objecte d'investigació. Vull dir, ahir, aleshores ja no tenim ni una xicoteta marxada de poder. Si bé és cert que en molts casos, quan som objecte d'investigació, ho som també seguint aquestes tècniques dissenyades des d'un entorn totalment androcèntric. I, de fet, nosaltres, com a objecte d'investigació, podríem dir que ho som des de fa d'una forma un poc més extensa que 2 dècades, més no. Vull dir, si te'n vas prèviament a l'inici del segle XXI, el nombre d'estudis en què som objecte, ja no dic subjecte, ja no vaig a ni existir aquest paper, en el que som objecte d'investigació també és molt escassos. I, de fet, és el que deia. De fet, quan s'estudia alguna cosa sobre nosaltres, se fa també en àmbits socials totalment adherits a nosaltres, i això tampoc ens val. Vull dir, volem saltar també aquest paper que ens ha vingut donat en la societat. En quasi tots els camps en què s'ha estudiat els éssers humans, quasi sols s'han estudiat els homes, i damunt s'ha fet des d'una perspectiva masculinista. Les seues característiques s'han pres com universals en l'espècie. I quan les dones hem estat incloses per la ciència com a objecte d'investigació, s'ho ha fet quasi sempre per a posar en evidència les nostres diferències amb els homes. Especialment, i això forma un poc més també part de les ciències exactes, especialment aquelles relatives a la reproducció, que és sempre el nostre àmbit marginal. Per això considero que introduir la perspectiva de gènere suposa principalment que la ciència deixi de focalitzar la seva mirada en els homes i l'amplie al que realment existeix. No únicament tampoc dones, sinó dones, homes, tipus de dones i homes, éssers no dicotòmics, etc. Vull dir que moltes voltes també jo crec que des de la part feminista de la ciència també hem d'abogar també per una revolució, diguem, comuna, incloure també a la resta de col·lectius minoritzats, que en molts casos no són minoritaris, sinó que s'han minoritzat. De fet, i en relació ja, i quasi ja per acabar, un biaix molt típic és quan es plantegen les hipòtesis en investigació. Les dones i els homes són concebuts com a iguals davant la ciència, sense reconèixer que hi ha unes relacions de poders entre gènere que fan, òbviament, que la situació de les dones de partida no sigui assimilable a la dels homes, que m'atreviria a dir que de partida i d'arribada, vull dir, no són iguals, mai. A més, en els estudis sobre comportament humà, per exemple, la selecció de la mostra caldria que fos especialment matisada. No sols s'ha d'evitar la consideració dels homes com a arquetip, sinó que haurien també fugir de dicotomies exhaustives, home-dona, que és el que comentava abans. Perquè això al final el que fa és excloure altres possibilitats, tal volta minoritàries o minoritzades, però reals. I per últim, concloure indicant que aquesta tasca passarà inicialment per la inclusió gradual de les dones com a subjecte d'investigació, òbviament,
però també com a objectes d'investigació, no? I que nosaltres puguem fer aquestes escales de mesura, puguem fer incorporacions a les ciències socials i en conjunt a la ciència, i puguem també un pot dir la nostra, no? D'aquesta manera podrem capgirar les normes establertes, revisar els models d'anàlisi, el disseny de les tècniques, per suposar, perquè això és una qüestió molt més profunda, que si estem o no estem, sinó és un poc el model global amb què se mira al món, i d'aquesta manera poder començar a sentir-nos representades. I per últim, també us anime a totes les persones que viviu i treballeu i sentiu la ciència, que aquesta qüestió, que ara sí que està ja molt extendida, no? Sobretot en l'àmbit polític, de la qüestió de paritat, no? Establir llistes paritàries, veure que hi ha taules paritàries, que tot això també s'estenga a les nostres bibliografies. Vull dir que farem, reflexionem, quan fem un anàlisi, anem a la bibliografia i fem un recompte. D'aquesta bibliografia, quantes persones són homes i quantes persones són dones? E intentar buscar. Jo sé que moltes voltes és més fàcil, no? Trobar referències masculines en la bibliografia, però també un poc per aquesta tasca conjunta i visibilitzar-nos. I que si Evan lluita, és Evan lluita, siga Evan lluita. I un poc tractar de dotar-nos de visibilitat unes i altres. I a partir d'ací començar a construir. I bueno, jo acabe i jo crec que ja, si voleu alguna cosa més, després en l'àmbit, en l'espai d'intervencions, ja ens dirà bé, Xavi. Moltíssimes gràcies, Idoia. Bé, Paula, tens la paraula. Gràcies. Bon dia. Perdó. Moltes gràcies per la invitació. Jo tinc un PowerPoint, però puc fer-ho sense el PowerPoint perfectament, com vulgueu. Vols l'opció de compartir pantalla? Crec que la tinc. Si voleu la pose. I vaig a passar-me al castellà perquè soc de Pontevedra i encara que porte molts anys així. Ningún problema. Yo creo que compartir perfectamente, puedes compartir pantalla. Més fàcil l'expressió. A veure. Vinga, Paula. ¿Se ve? Se ve perfectamente. Sí. Bien. Pues, a ver, yo voy a hablar de carreras científicas, movilidad y género. ¿Por qué? Bueno, dentro de todo lo que han comentado las compañeras, es uno de los mecanismos específicos por los que ahora hay un impacto negativo de género. Hay muchísimos otros que ellas ya han comentado, pero yo creo que esto está bien, aparte, porque ilustramos un mecanismo concreto, que eso aterriza a veces un poco cómo estas lógicas se van empapando. Podría ser otro, pero bueno, es este el que vamos a hablar y nuevamente porque de verdad tiene muchísimo impacto ahora mismo en las carreras, sobre todo de la gente joven, y son cosas que tanto Lara como Idoia han remarcado, ¿no? ¿Por qué no hay mujeres jóvenes en la ciencia o por qué abandonan o por qué las edades son distintas? También quería decir que pertenezco a MIT, que es la Asociación de Científicas a nivel estatal, pertenezco a la Junta Directiva aquí en Comunidad Valenciana Murcia y también al grupo estatal de jóvenes, ¿de acuerdo? Esto lo digo porque muchas de las cosas que voy a hablar aquí han sido discutidas en esta asociación y voy a presentar propuestas que son parte de los debates que esta asociación está teniendo ahora mismo, ¿de acuerdo? Entonces, bueno, voy a hablar muy brevemente de cómo son las carreras científicas, por contextualizar, hablar de qué pasa con la movilidad, qué impacto tiene esto, sobre todo de género, pero también hay otros, y como os decía, hablar un poquito de las propuestas. A ver, las carreras científicas. Ellas han hablado mucho de esto, yo no me voy a extender. Solo decir que simplemente, bueno, pues hay varias vías. Una es la universitaria, que es quizás la más conocida, pues entras como contratado doctor, ayudante doctor, das clase, investigas, etcétera. Otra vía que tiene muchísima gente y más mujeres, que es muy precaria, más incluso, que es trabajar por proyectos. Pues incluso se pueden hacer doctorados por proyectos. Pues se acaba el proyecto, te quedas sin contrato y así otro tipo de contratos doctorales temporales también sería, por ejemplo, consultoría.
¿no? La gente que hace este tipo de vía mucho más precaria, que además tiene menos reconocimiento y dificulta mucho más ascender en la carrera, son más mujeres. Y luego tenemos la vía de oro, que esta es la guay, ¿no? O sea, las becas de excelencia, que es donde tienes realmente posibilidades de progresar en tu carrera, porque te da más puntos tener ese tipo de becas. Entonces, cada vez que tienes una, es como que tus posibilidades de pasar al siguiente escalón aumentan. Y además tiene un impacto en que investigas, porque puedes tener una línea propia. Con las otras dos vías, sobre todo con la de proyectos, es muy difícil. Normalmente te tienes que plegar a los proyectos que hay, lo que quiere decir que no puedes desarrollar tu tema de investigación original en profundidad por lo general, es mucho más difícil. Bueno, ¿qué pasa en la vía excelente? No voy a hablar de las otras dos, voy a hablar de lo que consideramos la gran vía, la vía dorada de investigación en España, ¿de acuerdo? España y Comunidad Valenciana, que ahora lo veremos también. Hay muchísimos requisitos de movilidad. Primero hay requisitos de entrada, es decir, tú está digamos la fase predoctoral, y una vez te doctoras empiezan este tipo de becas de excelencia. También las hay en doctorado, pero de eso ya se ha hablado y no me voy a centrar ahí. Tenemos la Juan de la Cierva formación, luego hay otro escalón que sería Juan de la Cierva incorporación, otros 3 años, y luego las famosas Ramón y Cajal, que creo que todo el mundo le suena, ¿no? Bueno, pues para pasar a cada uno de estos escalones, el requisito de movilidad es muy alto. Del doctorado a la Juan de la Cierva primera, tienes que cambiarte de universidad o haber estado un año antes, o sea, de centro, perdón, o haber estado un año antes, o sea, sumar, digamos, un año de movilidad. Que eso, por supuesto, tienes que conseguir la financiación para hacerlo, que no es fácil. Eso, o sea, no va siempre con las becas doctorales. Normalmente es aparte. Luego, cuando te cambias de la Juan de la Cierva a la Ramón y Cajal, te piden 2 años de movilidad para seguir en el centro en el que estabas. ¿De acuerdo? También puedes, puedes sumar estos 2 años en varias estancias, pero nuevamente alguien tiene que financiar esto y 2 años es mucho tiempo, es mucho dinero. ¿De acuerdo? Y además, esto como requisito, o sea, que si no tienes eso no la puedes pedir en el centro que tú quieres. ¿De acuerdo? Estos son datos de la convocatoria de este año, por cierto. Y además tenemos otros requisitos que son los, digamos, lo que puntúa en las... O sea, tú te presentas, puedes acceder o no según los requisitos y además tienes los criterios de valoración. Y dentro de criterios de valoración también hay estos criterios que veis aquí de movilidad e internacionalización, que son bastante altos, ¿de acuerdo? En las Juanes de la Cierva estamos hablando de más o menos el 30%, 20 y pico por ciento, cuenta eso, dentro de la evaluación global del currículum, que es bastante, ¿de acuerdo? ¿Qué es movilidad e internacionalización? Bueno, pues ahora hablaremos de eso, pero quería también señalar antes que esto es la carrera dorada, pero en la NECA, que es quien evalúa a esta vía universitaria, también se exige, por ejemplo, para profesor ayudante de doctor, cuenta 9 puntos sobre 100, que no está nada mal. Y hay una estancia mínima, o sea, las estancias mínimas que te cuentan son de 3 meses. Si te vas 15 días, 1 mes, 2 meses, eso no cuenta. Tiene que ser 3 meses. Que esto, pues es un tema, ¿no? Nosotros trabajamos mucho con unos colegas de un instituto de política científica danés y ellos nos dicen, ¿pero por qué 3 meses? Y no sabemos contestar. ¿Por qué 3 meses, no 2, no 1 mes? Bueno, es un tema. Porque cuanto más tiempo es más difícil, claro, y más caro. Ellos nos dicen, pero eso tiene que ver con el objetivo de investigación y decimos, no, es igual para todo el mundo y alucinan. Pero es así. También además quería comentar el caso concreto de la Generalitat Valenciana porque solo hay una beca postdoctoral y esta beca exige 2 años de movilidad. O sea, tú tienes la beca pero te tienes que ir fuera 2 años. ¿De acuerdo? Fuera no necesariamente es internacional, hasta cierto punto, porque por supuesto eso puntúa más, pero digamos tienes que cambiarte de universidad o de instituto de investigación, etc. Y además tenemos, por supuesto, estos son movilidades más de tipo
En el caso de la postdoc de la Generalitat y de las Juanes de la Cierva, Ramón y Cajal y tal, estamos hablando de movilidades más de tipo permanente, o sea que normalmente de verdad te tienes que cambiar de ciudad. Pero también hay movilidad temporal, o sea, las estancias se valoran mucho, o sea, además de a lo mejor moverte de ciudad, también te tienes que ir de vez en cuando por ahí, ¿no? Luego si trabajas en proyectos, pues también tienes muchas reuniones fuera, etcétera. O sea, hay mucha movilidad de todo tipo en la carrera investigadora y cada vez más. Esto no siempre ha sido así. ¿Qué ocurre? Pues como os decía, por ejemplo, en el caso de la valoración de requisitos, cuando hablamos de movilidad e internacionalización, no está claro el criterio, es decir, se puntúa, pues habrá quien puntúe las estancias, habrá quien puntúe que tú tengas proyectos internacionales, no está claro el requisito y eso es subjetividad al final en la valoración, que siempre es un poco problemático. Luego, como decía, las estancias no suelen estar financiadas, o sí, pero no 2 años, por ejemplo, de una Juan de la Cierva, Ramón y Cajal, es mucho tiempo que normalmente es muy difícil conseguir esa financiación, por lo cual la movilidad al final acaba siendo casi impepinable, ¿no? Si somos una persona que no vivimos en Madrid, Barcelona o Valencia, que son ciudades que hay varios centros universitarios, lo que quiere decir que normalmente te tienes que cambiar de ciudad. Esto es carísimo. Y no hay ayudas a esa movilidad para cuando tú te cambias, ¿de acuerdo? Como no hay ayudas a conciliación, o sea, no hay como unos extras, o si los hay son bastante reducidos y desde luego no están adaptados a los costes de la vida ahora. ¿Qué ocurre? Pues que al final si alguien no se puede mover, pues pensemos que tenemos una persona dependiente a cargo, que tenemos hijos, nuestra pareja tiene un trabajo fijo y desde luego la carrera investigadora no lo es. Por muchos motivos, si no te puedes mover, estás doblemente penalizado. Primero porque ya no accedes o es mucho más difícil acceder a esa vía dorada de investigación y porque en el caso de que accedas vas a tener menos puntuaciones. ¿De acuerdo? Es una penalización bastante severa a lo que es acceder a la gran carrera investigadora, ¿de acuerdo? A la buena, a la que de verdad se valora como genial y que la de verdad te permite hacer una investigación independiente. Pero claro, vamos a parar un momento y vamos a pensar, pero movilidad, internacionalización, ¿es lo mismo? No es lo mismo. Movilidad, internacionalización es excelencia, pues tampoco es exactamente lo mismo. Se promueve la movilidad por muchos motivos o históricamente se ha hecho por muchos motivos. En el caso español, por un déficit de la ciencia española que necesitaba de salir fuera, sobre todo, pues para adquirir conocimientos que aquí no había, ¿no? También, pero claro, esto con el tiempo habría que ver si sigue siendo así, ¿no? En la ciencia española, en algunos campos ahora mismo es puntera, entonces, si pensamos en internacionalización, quizás lo que tendría que valorarse es traer gente aquí, no sacar gente aquí, porque estás sacando gente que es súper valiosa, que se ha formado en uno de los mejores centros que hay en Europa y por narices se tiene que ir fuera muchas veces a perder el tiempo. De hecho, hay universidades españolas que han hecho convenios entre ellas para intercambiar su personal investigador para que no se tenga que ir fuera porque es perder talento, ¿de acuerdo? Entonces, bueno, pues depende de las áreas, esto tiene un sentido muy, muy relativo. Pero también se ha convertido en una métrica. Lo de las métricas en la ciencia es un problema muy general, pero hay una que es movilidad, que se ha convertido como en un valor en sí mismo, cuando en realidad la movilidad no indica excelencia ni internacionalización. Tú puedes ver la internacionalización por otro tipo de indicadores, pues por ejemplo, con quién publica la gente, con quién pide los proyectos, con quién está trabajando y cómo está trabajando. Porque moverse no significa nada más que te estás moviendo. Eso es la movilidad. Y tampoco significa excelencia, evidentemente. Tú te puedes mover y no hacer nada o no tener ese impacto en las colaboraciones deseado. Ahora, ¿eso quiere decir que no haga falta movilidad? Bueno, está bien para establecer redes, está bien verse, está bien hablar. Desde luego fomenta las colaboraciones. No quiere decir que sea algo absolutamente terrible ni negativo. Simplemente tenemos que pensar para qué sirve. ¿Sirve para conectar redes? Sí. ¿Es un fin en sí mismo que indica excelencia?
No. Viene a ser un poco la cosa. Claro, ¿cómo esto ha cambiado? Pues vemos que los patrones de movilidad, por ejemplo, varían muchísimo según disciplinas científicas, ¿de acuerdo? No es lo mismo en física o en astrofísica, que te tienes que ir a un observatorio a capturar datos, que por ejemplo en el caso de ciencias sociales, que bien comentaba la compañera Idoia, a ver, las ciencias sociales pueden tener un gran impacto social, por ejemplo, si investigan su entorno cercano, como hace la comarca científica, porque muchas veces tenemos datos maravillosos hay muchos datos, sobre todo de revistas que son inglesas y americanas, pero de nuestra realidad más concreta no tenemos datos. Entonces eso, en realidad, lo que está haciendo es alejar el objeto de investigación, impedir que tengamos datos que son necesarios para funcionar en nuestra sociedad, que pueden apoyar ese funcionamiento. Y además, bueno, tenemos esta situación de COVID y que llevamos 1 año y medio trabajando online y hemos seguido trabajando. Me refiero, esta cuestión de ¿sería posible trabajar o reducir los viajes? Bueno, ya sabemos que se puede hacer. Y que además tiene un impacto positivo. Ha salido un trabajo en Nature que tenéis aquí citado, que indica que hasta cierto punto este tipo de colaboración online es más inclusivo, hay mucha más gente que puede participar y esto está siendo positivo para la ciencia y además puede tener más impacto. Pues, por ejemplo, este mismo seminario pues puede llegar a más gente, ¿no? Esto nuevamente no quiere decir que no nos vayamos a ver nunca las caras, etcétera. Quiere decir que, bueno, la movilidad también tiene un impacto ecológico brutal, además de personal, y bueno, tenemos mecanismos y herramientas para hacerlo de otra manera. Y los requisitos que tenemos ahora mismo no están planteando ese tipo de cuestiones. Esto, por supuesto, tiene un impacto de género pues muy alto. La movilidad siempre es una de las principales cosas que se citan cuando las mujeres, sobre todo, abandonan la carrera investigadora. Estamos hablando que hay países como Estados Unidos que el 40% de las mujeres abandonan la carrera investigadora con su primer hijo. Estamos hablando de cifras muy altas. Y eso pues no tenemos un dato así para España, pero bueno, Idoia ha comentado un 12% en predoc, pero luego habría que ver en postdoc y otras por cosas que voy a comentar ahora, porque en la etapa postdoc es realmente donde se concentra la gran presión y es donde más gente abandona. Entonces, bueno, siempre se cita la movilidad como uno de los grandes obstáculos. Estas crecientes exigencias de movilidad. En el caso español tenemos un trabajo que ha hecho Carolina Canibaño, que es compañera mía de Ingenio, que ella es especialista justamente en carreras científicas. Si alguna vez queréis hablar con alguien de este tema, yo os recomiendo encarecidamente que habléis con ella. Hicieron un estudio con una base de datos muy amplia, como veis aquí. ¿Qué decía? ¿Las mujeres tienen menos movilidad internacional? No, tienen más, de hecho. Lo que pasa es que la frecuencia de sus visitas es más corta y sus destinaciones están más cerca del hogar. ¿Por qué? Pues probablemente por cuestiones de conciliación. Y además, como también señalaba Idoia, se van antes, entre los 20 y 30 años. Los hombres se van más tarde. ¿De acuerdo? Sin embargo, si tenemos en cuenta cuándo son las exigencias de movilidad, es justamente en la etapa postdoctoral, que es en la etapa en la que hay datos empíricos en los que se ha observado que las mujeres se mueven menos por motivos de conciliación. Entonces, el impacto es clarísimo, Conciliación puede ser muchas cosas, como decía antes. No tiene que ser solo los hijos e hijas, estamos hablando de cuidar a personas mayores, otro tipo de cuidados. Estamos hablando de que a ver quién le pide a su pareja que se vaya por un periodo de 2 años, que es normalmente para algo que no está claro que vaya a tener un futuro laboral y se deje su carrera. Esto es más frecuente ver investigadores hombres con parejas que han abandonado su carrera que al revés, pero de todas maneras en sí mismo es muy duro tener que plantearle eso a una pareja, ¿no? Renuncia tú a tu carrera por la mía, que ni siquiera se sabe hacia dónde va, porque no hay, incluso aunque sigas la vía dorada, nada te garantiza que después de una Juan de la Cierva vayas a tener una Ramón y Cajal.
¿Me explico? Es difícil, o sea, realmente lo que se plantea es difícil. Bueno, al final, ¿esto qué pasa? Pues que evidentemente esto perjudica más a las mujeres por los datos que hemos visto. Otro dato muy sencillo. Edad del primer hijo por mujer en España, 31 años y medio, más o menos. Edad media de finalización de la tesis doctoral, 31 años. Pues es que es blanco y en botella un poco, ¿no? Me refiero que va a perjudicar, desde luego, la conciliación, pero por supuesto más a las mujeres, porque no es solo tener hijos, es embarazo, es lactancia y una serie de cosas que te dificultan muchísimo más la movilidad. Desde luego, si estás lactando, moverte es complicado. Y si estás embarazada, pues no es recomendable directamente. Entonces, bueno. Y luego hay otro tipo de impactos que no son solo de género. Como decía, hay mucha exigencia de movilidad, pero no hay tanta financiación. Entonces la gente, o mucha gente, para progresar en su carrera se lo autofinancia. O sea, se están gastando sus ahorros en movilidad, si pueden. ¿Qué pasa con la gente que no puede? ¿No? Que no, pues sus padres no le pueden ayudar o pues que no, su pareja no le puede ayudar porque está en paro o tiene menos ingresos o lo que sea. Pues ven perjudicada su carrera porque hay gente con más recursos que se lo está autofinanciando. Esto es un problema del que no he visto datos, pero desde luego puede ser grave, ¿no? Porque estamos generando sesgos en quién es al final el personal investigador excelente. Pues las personas que se pueden mover, que no tienen cargas familiares o de otro tipo, y quizás las personas con más recursos. Estamos hablando de sesgos muy gordos en la carrera investigadora. Además, esto, por supuesto, tiene otros impactos. Cuando hablamos de conciliación, es que no solo estamos, o sea, la vida personal, tener redes, está demostrado que es una de las cosas que nos protegen más de las enfermedades psicosociales y que hacen más felices a la gente. Exigir tantos cambios de residencia de base al personal investigador es como ver que no tiene una vida. Cuando, ¿por qué y para qué estamos exigiendo esto? Que es la gran pregunta. Porque si es necesario, bien, se puede exigir, pero ¿realmente hace tanta falta? Que esa es un poco la cuestión. También lo que decía antes, ¿qué ocurre? Cada vez más la ciencia dice que tiene que estar orientada a la sociedad. Es decir, todo el nuevo paquete de programación europea va muchísimo en este sentido. Tenemos que alinear la ciencia con la sociedad. La nueva estrategia española de ciencia y tecnología, que salió este año de aquí a 2027, exactamente lo mismo. Pero ¿cómo vamos a hacerlo si el personal investigador se le exige ese tipo de desarraigo? Ya no solo porque se vaya fuera al extranjero, sino porque los cambios de ciudad dificultan mucho que tú generes redes con colectivos sociales con los que normalmente vas a tener que trabajar para entender cuáles son los problemas. Y no me refiero en este caso solo a las ciencias sociales, sino a otro tipo de áreas en las que no hay contacto con la sociedad, con los problemas de la sociedad y también hace falta pues, para ver qué necesidades hay y qué se puede investigar, desde la fotónica a otras muchas áreas. Y luego está la cuestión del impacto ecológico, que es demencial. Es altísimo. O sea, sobre todo porque casi todo se hace en avión. Claro, es que la gente no tiene tiempo para dedicar 3 días a desplazarse en tren en una conferencia en Copenhague. Te vas en avión y hay una movilidad pues, muy alta y sabemos que cada vuelo en avión tiene un impacto ecológico muy alto. Bueno, entonces por muchos motivos cabría repensar estas cuestiones. Entonces ya terminando, las propuestas que, como decía, es un debate que está vivo ahora mismo en la asociación, en AMIT, la Asociación de Mujeres Científicas y en otros contextos del mundo académico, porque la movilidad yo creo que es una de las cosas más criticadas en cualquier hilo de Twitter sobre carrera científica, ¿no? Es de, ¿pero por qué me estáis diciendo que yo me vaya? Sí. A ver, hay motivos también. Uno de ellos es la endogamia en el sistema español, ¿de acuerdo? Además de promover la excelencia mediante que te vayas fuera y te empapes de ese mundo internacional, que muchas veces puede tener sentido, es cierto que el sistema universitario y científico español ha sido siempre muy endogámico, valenciano y gallego y en todas partes. La cuestión es si la movilidad es lo que al final lo va a solucionar.
Me refiero, ¿es esa la manera de controlar la endogamia? Hay otras, como pues, más rigor en los tribunales, etcétera, etcétera. Porque al final hay una asociación de científicas y científicos en el exterior que tiene más de 4.000 personas asociadas, que el problema que tienen es que luego no pueden volver. ¿Por qué? Porque no tienen redes aquí. Y al final las redes son importantes, más allá de la endogamia. Bueno, o sea, esto es un problema que desde luego es más complejo y que no se soluciona solo con movilidad. Entonces, bueno, por repasar, la movilidad no tiene un valor en sí misma. Si lo asociamos a excelencia e internalización de forma directa, estamos produciendo distorsiones, porque al final, como decía, la movilidad genera redes, pero la excelencia es otra cosa. Y la internacionalización se puede medir de otras muchas maneras, como decíamos, con criterios mucho más claros, como es con quién estás publicando, con quién estás trabajando, con quién estás pidiendo y gestionando proyectos, por ejemplo, que son indicadores que ya existen y tenemos. Ni siquiera habría que inventarlos, ¿no? Por ello, la propuesta es que esto que no esté asociado a las carreras científicas, que se siga financiando las becas de movilidad, porque efectivamente y sobre todo en algunas áreas hacen mucha falta, pero que sea aparte y que además esas ayudas de estancia, sobre todo, o de movilidad, tengan una dotación económica compensatoria para la gente que tiene familia o dependientes a cargo, porque cuando tú te vas, alguien tiene que hacer ese trabajo. Y no asumir que esto pasa es estar ciegos. Me refiero, la gente tiene una vida. Las carreras científicas no son carreras científicas, son personas que tienen una vida. Y eso es lo que parece que no queremos ver en los diseños de las carreras. Entonces, esto sería imprescindible. Pero, insisto, lo más importante sería que esto no estuviese asociado a tu promoción profesional, porque puedes no poder irte. O sea, puede ser que no puedas y que te busques otras vías de colaboración que pueden funcionar igualmente y ahora sabemos que pueden funcionar. ¿De acuerdo? Y bueno, con esto se espera que también podamos tener otro tipo de impactos, como decía, pues quizás mejorar los ratios de mujeres postdoc en la ciencia, que es cuando se caen, sobre todo, de las carreras científicas, además de quizás más impacto social y desde luego menos impacto ecológico. Y bueno, esto era un poco, pues como decía, esta idea sobre irnos a un mecanismo concreto dentro de toda esta problemática que es la desigualdad de género en la ciencia. Y esta es una cuestión muy concreta, como hay otras, pero no sé si ha ayudado un poco a ver cómo al final funcionan estos mecanismos y van poniendo barreras. Ojalá sí. Y bueno, aquí tenéis mi contacto para cualquier cosa. Y ya está, voy a dejar de compartir la pantalla. Muchísimas gracias, Paula. Bueno, gracias a las tres por vuestras exposiciones i sobretot per posar llum en este tema, no? Que és tan desconegut, perquè la sensació que ella és, com al principi comentava Lara, no? Universitat pública, la llei formalment expressa les condicions d'igualtat i la sensació que dona és que ja està aconseguit, però com heu dit vosaltres, queda molt camí, vull dir, jo crec que estem parlant encara de moltíssimes desigualtats. Si voleu, vos traslladé algunes preguntes que ens han aplegat a través del xat, ¿vale? Mira, una pregunta. Nos comentan, la presencia de rectoras en las universidades es una buena herramienta frente al androcentrismo. La futura ley de ciencia está en el buen camino para la ciencia y la igualdad. ¿Puede ser una buena herramienta para el cambio o piensan que nace con grandes déficits? La que quiera. Sí. Si voleu, comencé jo i després, si volen les companyes afegir més informació. La llei de la ciència. Bueno, la veritat és que totes les propostes legislatives al voltant de la universitat i els centres de recerca en esta legislatura estan decebent molt a la comunitat científica, a la comunitat acadèmica. No esperàvem aquests atacs de part d'un govern que consideràvem progressista, la veritat. Parle des del punt de vista de
del sindicat on participe, però també de la sensació que trobes parlant amb la gent de la Universitat de València, de la Facultat de Farmàcia, amb companyes i companys. No ho esperàvem. Esperàvem una aposta més forta, esperàvem un altre tipus de proposta. Ens ha decebut molt, a homes i a dones. No fomentarà la igualtat, però és que, a més, sembla que aprofundirà sensiblement la precarietat que patim a la recerca. Espero que s'ho pensen i espero que es pugui millorar, perquè no és adequat el que estan proposant. Sí, yo tengo un poco esa sensación que bueno, si se va a hacer esta apuesta, ¿no? Pues hay que intentar que haya un cambio, y el cambio no parece que sea un cambio, más bien parece reforzar dinámicas que ya existen. Pues, por ejemplo, sabemos que hay muchas distorsiones en materia de género, además de todo lo que se ha comentado aquí. Desde el año 2007 el Ministerio hace un informe que es Científicas en Cifras, donde cada 2 años se ven todas las desigualdades que hay, que son muchas, y no están mejorando tantísimo. De hecho, hay áreas que están empeorando. En física y en algunas ingenierías hay menos mujeres que antes ahora. Bueno, eso siempre está disociado, ¿no? Pero luego en puestos de responsabilidad pues ha mejorado en algunos sitios, en otros no. O sea, no está claro que haya un avance. De hecho, bueno, en algunos aspectos ha retrocedido. Entonces, por ejemplo, no hay ninguna medida concreta sobre estas cuestiones, ¿no? Con el caso de la carrera científica, estos cambios que se quieren hacer con la tenure track, que es esta cosa americana básicamente, nuevamente pasa estas cosas que dices, pero ¿por qué 4 años? Bueno, la idea es que digamos, tú tengas un periodo de contrato de 4 años que puedas trabajar y luego se te evalúa y se ve si continúas o no, ¿no? Esa es un poco la figura que se quiere implementar, que es la que funciona en las universidades americanas. Pero como dice esta compañera mía, Carolina, que es experta en este tipo de cosas, ¿por qué 4 años? Es que volvemos a... ¿Por qué 4 años cuando en Estados Unidos, por ejemplo, son 6, 7, 8 años? Porque en 4 años no te da tiempo. O sea, tal y como está el sistema científico en España, la gestión de proyectos, los plazos de las convocatorias, todas esas cosas, es muy difícil que te dé tiempo a presentar un proyecto, gestionarlo, sacar resultados y que se te evalúe en 4 años. Hace falta más tiempo. Y además, si eres mujer y has tenido hijos, hace falta más tiempo. Porque ahora mismo es otra de las cosas que pasan, ¿no? Se para la carrera investigadora, te dan como 1 año más si has tenido un hijo, pero es igual para hombres y mujeres. Esto tampoco está claro porque los hombres no se embarazan y no tienen lactancia. O sea, en muchas otras becas europeas a las mujeres se les da más tiempo. Y de hecho el tiempo estimado no son años, son 2 cuando tienes un hijo. O sea, el impacto en tu carrera normalmente son 2 años. Entonces, si tienes solo 4, o sea, ¿esto cómo lo vas a hacer? Y nuevamente este tipo de figuras contractuales suelen coincidir en esas etapas en las que la gente está formando familia. Yo estoy hablando mucho de este tema, pero no es el único problema. Luego, además, están, por supuesto, los sesgos en la selección de currículum. Está más que demostrado que tenemos sesgos. O sea, ahora mismo no hay formación en los tribunales, ni se está planteando ese tipo de medida para corregir sesgos de género a la hora de seleccionar personal. Y eso es que está demostradísimo, pero toneladas de estudios súper rigurosos que muestran que sucede. Que de hecho tanto hombres como mujeres tendemos a elegir a hombres muchas veces. ¿De acuerdo? Aunque sí que ayude que haya paridad en los tribunales, porque es una medida que se ha visto que ayuda, no es suficiente. Entonces, de esto no hay nada. Entonces, bueno, si metemos más presión, porque al final este tipo de figuras, lo que también se ha demostrado, y también hay muchos estudios, es que meten mucha presión al personal contratado porque le van a evaluar y no sabe si va a seguir luego.
O sea, hay mucha gente que abandona también o que ya ni siquiera se somete a esto. Y cuando hay más competitividad y tiene que haber una evaluación, etcétera, ¿cómo se va a hacer esa evaluación? Porque ya sabemos que ahora mismo los criterios que hay normalmente perjudican las carreras femeninas, léase lo de movilidad que acabo de comentar. Entonces, bueno, tendrían que cambiar muchas cosas para que esto funcionase bien y eso no está en la ley. Por decirlo alto y claro, no está. Entonces, pues yo, viendo lo que hay, es que casi probablemente sea peor que lo que hay ahora. No sé si me explico. Perfectamente. I Idoia, vols afegir alguna cosa? Bueno, jo crec que l'anàlisi que han fet les companyes està molt bé i simplement afegir una última reflexió. Quan es precaritza un sector, les dones es precaritzen doblement. Vull dir, és així. I ja està. Jo crec que l'anàlisi que han fet les companyes no cal de més ampliació. Perfecto. Vos trasllado una otra pregunta. Dice, ¿las asociaciones de investigadores tienen como objetivo prioritario la igualdad y son interlocutores aceptados por el Ministerio? Bueno, son dos preguntas. Si tienen como objetivo prioritario la igualdad y si son interlocutores con el Ministerio. ¿Quién se anima? Las asociaciones de científicos y científicas. Sí, exacto. Pues supongo que depende cuál es. Vale. Entonces, pues bueno, la dejamos ahí. No, pero por ejemplo, en el caso de la Asociación de Científicas sí es interlocutora con el Ministerio y se han hecho propuestas. Ahora, el caso que se haga eso, pues ya es otro tema, ¿no? Pero yo sé que a nivel estatal sí se han sentado y se les han hecho propuestas. Por ejemplo, lo que he comentado ahora de formación en tribunales y otro tipo de cosas sí que se ha comentado, además de otros temas. Pero claro, eso luego como resulte. Si queréis otra pregunta, nos dice... Un moment, Betsabe. Jo només comentar l'experiència des de la Federació de Joves Investigadors, que és molt extensa, que bueno, pues, vull comentar que sí que va ser l'organització que va aconseguir canviar de beques a contractes en l'etapa predoctoral. I crec que és dels grans avanços de la política científica en aquest país. I que això no ha que dir-ho, i això ho ha aconseguit una associació de joves que el que feia era posar-se una samarreta taronja tots els dijousos quan cobraven 600 euros al mes sense contracte, sense atur, sense pensió, sense dret a res. O sigui, vam començar de molt a baix i s'han aconseguit. Després de moltes reunions, durant pràcticament una dècada va durar aquella lluita, o 15 anys, o sigui, va ser molt llarga. Jo vaig arribar al final, quan en la meva etapa predoctoral vaig començar a col·laborar, encara vaig arribar a alguna reunió a anar al Congrés dels Diputats a Madrid. Sí, t'escolten, te posen molt bona cara. Els polítics és enxisse sentir parlar de ciència. I després, quan mires els pressupostos, dius, però què t'estàs rient de mi? Perquè així, a veure, siguem clars, tu pots... El paper ho aguanta tot, però jo vull veure els diners, perquè si no, no s'arriba a res. I això ho hem de deixar molt clar. Ja està bé de bones paraules. Jo no em vull sentir cap més. Jo vull veure els diners damunt la taula. Gracias, Lara. Otra pregunta que nos trasladan y me parece muy interesante también es: ¿hay relación entre los problemas de igualdad a sortear y la clase social y las posibilidades económicas de la científica? Si queréis, ¿nos animáis? ¿Os la repito si queréis? Bueno, yo creo que sí. Normalmente las mujeres tienen peores salarios, o sea, tienen más dificultad de acceso a trabajos mejores. Entonces, de base, por ejemplo, vuelvo al tema de movilidad, pero porque es un ejemplo, pues tendrás menos, si tú estás trabajando por proyectos, ¿no? Que eso pasa más, pues probablemente porque no te hayas podido, por ejemplo, si trabajas aquí en la Comunidad Valenciana, ni siquiera hayas pedido la beca postdoc, porque te exige 2 años de movilidad y no te puedes ir o no quieres. Y eso es más probable que pase a mujeres. Entonces tú estarás trabajando por proyectos, que es menos dinero
además de que cada X te quedas en paro. Pues probablemente no te puedas pagar esas estancias como otra gente sí que está haciendo y ya pues vas bajando nivel, vas bajando puntos para seguir en esta carrera, porque aquí va todo por puntos. Es esta cuestión del management meritocrático que funciona pues regular. Y pues eso, aunque no seas mujer, si tienes una condición socioeconómica más difícil, teniendo en cuenta la precariedad que supone la carrera investigadora, pues probablemente no te embarques en esta aventura. Si no tienes soporte familiar, si no tienes, o sea, tienes que echarle muchos más arrestos que una persona que tenga unas condiciones económicas pues más solventes o más estables, aunque no sea en su caso personal, porque nadie en la carrera investigadora es estable hasta los 45 años, con suerte. Pero bueno, pues tienes otras fuentes de estabilidad, tu familia, tu pareja, ahorros, lo que sea. Muchas gracias. Y como última pregunta que tengo aquí en el chat, bueno, antes de nada trasladaros que os han dado la enhorabuena por vuestras exposiciones y quería que lo supierais. Y nada, una pregunta es, ¿la inversión pública en ciencia podría ayudar a corregir este problema? Vinga, Lara, Mateixa. Jo que sóc la dels diners. Sí, per suposat, si el problema és pressupostari. No estaríem parlant de tanta competitivitat si hi hagueren més recursos. Estem competint per misèria ara mateix en la ciència espanyola. Jo vull deixar-ho molt clar. Així no estem parlant de grans reptes, no. Estem repartint misèria, que és el que volia posar com a exemple quan la garantia juvenil, no només en ciència, sinó en qualsevol àmbit de política social, en Espanya recursos no s'estan invertint de manera adequada. Els diners se'n van cap a altres àmbits, cap a altres objectius que deuen tindre, que tenen, de fet, i que ho veiem tots els dies. Per tant, per suposat que és una qüestió econòmica. Yo creo que desde luego que haya más fondos ayuda, pero no es suficiente. O sea, si tenemos más fondos, pero seguimos como estamos, pues no está claro que los ratios vayan a cambiar. Me refiero de género en este caso. Algo yo creo que mejorarán, porque claro, cuanto menos plazas hay y la competencia es más brutal, pues más quien tiene algún tipo de vulnerabilidad asociada por condiciones estructurales se cae, ¿no? Eso pasa siempre, pero desde luego hay que hacer más cosas. Y luego también hay otro tema en relación a lo que comentaba Idoia con respecto a las ciencias sociales. Hay una enorme diferencia entre las áreas que están feminizadas, áreas científicas feminizadas y masculinizadas en cuanto a financiación. O sea, cuanto más feminizada está el área, menos dinero tiene, básicamente. Y eso es un tema que tiene un impacto enorme, aparte de que, por supuesto, hay menos mujeres en ciencia, entre otras cosas por este motivo, pues porque las preferencias sean inculcadas por la socialización diferencial o sean preferencias, lo que sea, ¿no? Como queramos verlo, si es diferencia o es desigualdad, y probablemente sean más cosas, pero bueno, esto pasa y pues hay menos mujeres en ciencia, entre otras cosas por este motivo, pero luego también tiene mucho que ver con lo que se está investigando. Por ejemplo, hay un nuevo indicador en Científicas en Cifras este año que no estaba antes, que es justamente los estudios de género. ¿Qué pasa con los estudios de género? Pues tienen menos posibilidades todavía de ser financiados que otras áreas de ciencias sociales. Pues así vamos. Bueno, yo preguntas ahora mismo en el chat no veo ninguna. Básicamente, pues yo con datos que me quedo, por ejemplo, una persona que hoy nos está viendo, pues que nos ha comentado que abandonó el doctorado pues con su primer hijo, pues situaciones que vosotras mismas habéis comentado. Y bueno, pues nada, lo demás os dan la enhorabuena por vuestras intervenciones. Y una cosita, si queréis un minutito para cerrar cada una, no sé cómo lo veis, si os apetece hacer por concluir y cerrar. Pues
¿Cómo lo veis? Sí, Y vamos si terminando. voleu, comencé i per acabar Perfecte, dir gràcies. que continuem lluitant, per suposat, i que, com comenten en el xat, això no acaba així, ni moltíssim menys, i la nostra generació lluitarà i les següents ho continuaran fent perquè, per lo que comentem, no s'estan aplicant les polítiques adequades i això durarà 100 anys més si no fem una revolució feminista de veres. Així tenim el nostre paper a jugar i que la precarietat en el món científic, com han comentat ja les companyes, és seva amb nosaltres i que no ens anem a deixar, continuarem. I ens veiem en futures convocatòries d'aquest tipus. Segur que sí, Lara. Idoia, Paula, Idoia. Sí, bueno, era per ordre, però si Paula vol intervindre abans, no tinc problema. Correcte. Res, jo obrir simplement un poc també per concloure i per sintetitzar un poc la meva intervenció. Va de ciència, però també va de tipus de ciència, i va de tipus de ciència i concretament va de dones. Vull dir, cal visibilitzar, cal potenciar la ciència, cal invertir en ciència, en ciències, en plural, però també cal potenciar, visibilitzar les ciències socials, prendre la rellevància que tenim, des de complementarietat en altres ciències com en la nostra pròpia ciència, i cal visibilitzar les dones dins de totes les ciències i com a científiques socials també, que moltes voltes som les grans oblidades. Gràcies per este fòrum i que siguin molt més, perquè això és l'inici, realment. Reflexionar, debatre i contraposar punts de vista i possibilitats de futur. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Idoia. Paula. Jo volia donar les gràcies també per aquest fòrum perquè, com deia Lara, és que, clar, pensem que ja estem en la igualtat i no. I, clar, si no entenem que hi ha problemes i quins són aquests problemes, és molt difícil avançar. I ara és moltíssim que un diumenge estem així, tanta gent parlant d'aquest tema. És magnífic i estic molt agraïda. Gràcies, Paula. Jo, per concloure, jo crec que la sessió d'avui ha sigut molt il·lustrativa sobre un tema del que moltes coses són molt desconegudes per tècniques i demés, i jo crec que això ha posat molta llum i ens ha obert molt més els ulls en la lluita cap a la igualtat. Donar-vos les gràcies per les vostres intervencions, per la vostra lluita i, com heu dit, possiblement ens tornarem a trobar en foros com aquest, perquè jo crec que pareix mentira que després dels anys que estan en marxa les lleis d'igualtat i de més encara estiguem parlant de tot això. Moltíssimes gràcies per les vostres participacions, moltíssimes gràcies a totes les persones que heu estat ahí i fins la pròxima. Gràcies a tots.